Un flux de caixa operatius nuls. Dificultat per pagar les nòmines. Quan vam entrar, al cap d'un mes, no podíem fer front al pagament de nòmines dels nostres treballadors. Un deute i uns compromisos futurs de 1.350 milions. Bueno, com tots molt bé sabeu, vam haver de buscar un refinançament urgent, passar el deute de curt a llarg, després ho explicarem. Incompliments, incompliments de compromisos, incompliment de compromisos amb els bancs, incompliment de compromisos amb els ratis de la Lliga, de la UEFA i dels estatuts. Com tots sabeu, aquest estiu hem tingut molts problemes per inscriure els nostres jugadors.